Hi ha coses que impressionen quan les dius en veu alta. Com els 42.000 metres quadrats de sòl industrial del TEP, 5.000 d'ells amb sales netes i certificades. però el que de veritat impressiona és que el Francisco i la Merche puguin viure en un pis de 60 metres quadrats de manera independent. El TEP envasa i retractila més de 25 milions de col·leccionables a l'any. Ho fem molt bé i molt ràpid. Però gairebé tan impressionant com això és la col·lecció de medalles que té en Juan Cabezas. Això sí que és un rècord. Fabricar 2 tones i mitja de pintures a la nostra fàbrica en un dia tampoc és poca cosa. Però el que de veritat té mèrit és com el Raül, el Mario i la Sofia s'expressen a través de l'art. 18 milions d'envasat de cosmètics a l'any? Sí, al TEP ho fem. Però el que realment importa és que l'Olga pugui permetre's unes vacances. I sí, ella també gaudeix del tot inclòs. Ser un projecte únic i innovador en contract manufacturing a Europa està molt i molt bé. Però que l'equip del TEPvis col·leccioni premis? Això sí és molt gran. Importa cuidar 300.000 metres quadrats de jardins i haver ofert 1.000 serveis en l'últim any, o haver manipulat fins a 2.000 varietats de productes. Però el que de veritat importa és poder tenir una vida pròpia, plena i autònoma. Per això, cada dia treballem per formar equips més productius i més eficients, perquè 650 persones amb discapacitat intel·lectual construeixin la seva pròpia vida. El nostre secret és la productivitat inclusiva. Que té molta ciència, però també molta consciència. Descobreix com posem en marxa la productivitat inclusiva. No només per fer grans coses, sinó per fer les que de veritat importen.